Bona tarda. Em dic Sharon Feldman i és per mi un gran ple donar-vos la benvinguda a, aquest, a aquesta segona sessió plenària del col·loqui sobre la traducció i l'adaptació teatral a Catalunya. Voldria en primer lloc donar les gràcies als quatre participants en aquesta sessió eh, que tinc aquí al meu costat i que més endavant us presentaré amb més detall. En Sergi Balvel, la Cristina Genevat, en Marc Rosic i en Joan Cien. I Jo sé que tenen unes agendes molt atapeïdes amb assajos i altres activitats professionals i per tant, els estic molt agraïda per la seva generositat i amabilitat. El traductor teatral com el traductor literari en general, sovint treballa a l'ombra. L'àmbit teatral es tracta d'una tasca que transcorre, com diríem en anglès, in the wings, no? o entre bastidors. La seva feina sovint passa desapercebuda o es dona per suposada i fins i tot de vegades la seva invisibilitat és volguda, ja que l'objectiu principal és crear un efecte de transparència que no es detecti gens la presència del traductor o el fet que es tracti d'una traducció o d'una adaptació. Però tot i que aquesta feina en molts casos, eh, tot i que aquesta feina en molts casos passa inadvertida, dins del context cultural de Catalunya reflecteix una gran paradoxa que en temps postdictatorials un ingredient clau de la normalització del teatre català hagi estat precisament eh, fer que l'espectador català tingués accés a la riquesa del repertori universal en el seu propi idioma. De fet, està precisament mitjançant la programació d'un ventall internacional d'obres teatrals clàssiques i contemporànies que el teatre català, o bé el teatre en català, ha contribuït a la creació d'un sentit d'identitat col·lectiva. El paper del traductor teatral, per tant, ha estat imprescindible en aquest procés, mitjançant el qual el simple gest d'escriure, traduir, adaptar o representar una obra en llengua catalana constitueix Uh, un senyal d'identitat carregat de sentit. I és que no només escriure, si, sinó també uh, posar en escena una obra en llengua catalana significa en realitat inscriure's en un espai cultural específic i reivindicar la seva validesa. Doncs a l'hora d'organitzar aquesta sessió he volgut uh, sobrellar aquesta feina del traductor o adaptador teatral que tan sovint passa desapercebuda. I he convidat, per tant, quatre figures destacades i molt premiades de l'escena teatral catalana que han fet aportacions insòlites a aquest àmbit cultural. De fet, tots han arribat a la traducció des de diversos uh, contextos i, i àmbits, compaginant les seves variades feines creatives com a traductors, adaptadors, autors, directors, llibretistes o docents. De, de fet, alguns han, han treballat junts i han col·laborat. Um, I aquesta tarda parlaran de les relacions entre aquestes diverses facetes de les seves vides professionals. També ens explicaran, crec, uh, les circumstàncies específiques, si n'hi ha, que poden atribuir-se a l'experiència de traduir i adaptar textos teatrals a Catalunya i a la llengua catalana. I podran tractar, per exemple, la qüestió de, de fins i tot, de, de fins a quin punt intenten mantenir o no certs marcadors o, o pautes culturals, um, o ben si, si prefereixen domesticar, com diuen, el text i esborrar les mostres o residus de la cultura estrangera. Sergi Balbel ha assolit al llarg de la seva trajectòria artística un equilibri entre els seus afanys pel teatre clàssic i pel teatre contemporani i també entre la creació d'espectacles d'un cert valor intel·lectual però que també siguin atractius per a l'espectador de gustos populars. Des de l'any 1985, ja fa temps, quan va ser guardonat amb el primer premi marquès de Bradomín i des de la llegendària Operació Belbel -Bel de l'any 1989 ha estat el cap davanter de la seva generació teatral consumat dramaturg, director d'escena, traductor i pedagog o antic director del Teatre Nacional de Catalunya, ha escrit una vintena d'obres teatrals i ha traduït, adaptat i dirigit amb gran èxit obres d'un seguit d'autors com ara Calderón, De Filippo, Fossi, Goldoni, Coltès, Marivaux, Molière, Perec o Schnitzler. Més recentment hem gaudit dels muntatges de les seves traduccions dels Dies Feliços, de Beckett al Teatre Lliure i de Fedra, de Racine, al Teatre Romea. I aquesta tardor es presentarà al Teatre Llura la seva versió de Maria Stuart, de Schiller, a més de la seva versió de Caiguts del cel, de Sebastià Thierry, al Teatre Condal. Amb traduccions de les seves pròpies obres a uns 20 idiomes, Sergi ha estat testimoni en nombroses ocasions Uh, del que succeeix quan els traductors uh, o quan els textos teatrals creuen fronteres lingüístiques, espacials i temporals, acumulant noves capes de significat cultural, històric i polític. Cristina Genavat és una traductora i actriu extremadament pro prolífica que fa poc es va estrenar com a autora amb Santa Nit, la seva versió contemporània dels pastorets, nominada a tres premis Max, incloent el de millor autoria teatral. Vaja manera de començar, no? I com a actriu ha treballat a les ordres d'alguns dels directors d'escena més cèlebres del país i com a traductora ha adaptat per l'escena un nombre extraordinari d'obres de teatre, principalment en llengua anglesa o francesa. Entre les seves traduccions hi trobem adaptacions de peces de Hare, Le Butte, Coltès, Marber, Chekhov, Grimp, Ibsen, Marivaux, Melchior o Ravenhill. I fa poc hem pogut gaudir de les seves adaptacions de dues obres d'enorme èxit sí, del dramaturg libanès canadenc ho haig uh, Incendis i Cels, posades en escena per Oriol Brosi i la companyia La Perla 29. A més del curiós incident del gos de mitjaní de Simon Stephens, que es va presentar sota, sota la direcció de Julio Manrique, al Teatre Lliure, i un enemic del poble, Dibson, que es va poder veure al Lliure fins fa pocs dies. La Cristina col·labora habitualment amb la productora La Brutal, que ha creat amb Julio Manrique i David Selvas, i que presentarà aquesta tardor al Teatre Lliure la seva traducció de la llista de la dramaturga quebequesa Jennifer Tremblay. Marc Rosig és dramaturg, director d'escena, llibretista, adaptador i traductor jo, jo diria que Marc és, és dramaturg en el sentit català d'autor dramàtic i també en el sentit alemany d'assessor literari de la creació de la posada uh, en escena, habitualment participa com a docent en els seminaris de dobrador de la sala Beckett um, al mateix espai on va rebre una part de la seva formació teatral, en Marc ha demostrat una inclinació especial per l'adaptació teatral específicament per convertir peces literàries en obres escèniques, a més d'una gran capacitat per copsar de manera extremadament autèntica les subtil subtileses regionals i dialectals del llenguatge. Entre les seves adaptacions dramàtiques hi figuren diverses obres per al Teatre Nacional de Catalunya, com Mequinensa de Moncada, Pedra de Tartera de, de Barbal i Mort de Dama de Villalonga. En Marc, a més a més, és un col·laborador habitual de Calixto Vieto i ha estat el responsable de les dramatúrgies per muntatges d'aquest director basats en obres de Williams, Shakespeare, Calderón, Schiller, Maturell o Welbeck. Espectacles que han viatjat a teatres i festivals en nombrosos països, fins i tot als Estats Units. Altres dramatúrgies que ha signat inclouen una versió de Hedda Gabler, Dibson, dirigida per David Selvas per al Teatre Lliure, Falstaff, una adaptació una adaptació d'Enric Quart uh, per al Centro Dramàtico Nacional i una adaptació de Wojciech de Buchner per a la companyia Parking Shakespeare, una altra companyia en la qual col·labora habitualment. Joan Seyent és professor de traducció, o oh, ha estat professor fins fa poc, a la Facultat de Traducció i Interpretació a la, a la Universitat Autònoma de Barcelona és especialista en la traducció de l'anglès al català i al castellà i és, a més a més, un dels traductors professionals més focuns i reconeguts d'aquest país. Ha traduït diverses obres de prosa narrativa i de teatre per a editorials com Ara, Bruguera, Proa, Destino o Quaderns Crema i també ha estat traductor i adaptador de guions cinematogràfics i televisius per a Televisió de Catalunya, a més de dedicar-se al treball de doblatge la seva feina com a traductor, però s'ha centrat en el món del teatre. I si sou assidus eh, dels principals teatres barcelonins, com ara la Beckett, el Viura, el Nacional, la Romea o la Bioroel, és molt probable que hàgiu vist una obra traduïda per ell, per Joan. La llarga llista de les seves traduccions compta amb títols d'autors com ara Bond, Pinter, Labute, Mamet, Miller, Wilde, Williams, Shaw o Shakespeare, d'aquest últim, ha traduït Hamlet, Ricard II, Coriolà, Nid de Reis, El que vulgueu, i darrerament hem, hem vist el seu uh, somni d'una nit d'estiu um, el al Teatre Nacional i el rei Lier, que vam poder veure al Lliure també durant aquesta última temporada. En Joan uh, ha estat guardonat amb el Premi Ciutat de Barcelona de traducció en llengua catalana per la seva versió de panorama des del pont d'Arthur Miller i amb el Premi de la Crítica Teatral de Barcelona per la seva traducció del, del Ray Lear de Shakespeare. Doncs, hem, hem dit que realment el, el que volíem en, en crear i en, en organitzar aquesta sessió és crear una mena de diàleg i doncs cedeixo la paraula als convidats farem, bueno, parlaran una mica parlaran uns 10 minuts cadascú però també hi haurà temps um, perquè entrin en, en diàleg entre, entre, entre si mateixos entre ells i finalment hi haurà temps perquè pugueu tots intervenir amb algunes preguntes i comentaris um, si en teniu doncs molt bé Um, doncs, no sé si, Sergi, pots, pots parlar primer? Sí, ah. O sí, anem en ordre alfabètic, que havíem dit. Molt bé, doncs, és un plaer estar aquí amb... No sé, ara, no? Un plaer estar aquí amb tots vosaltres i moltes gràcies, Sharon, per convocar-nos. El tema de la traducció teatral eh, no és la primera vegada que en parlem. Jo recordo ara fa molts anys, molts anys, a, a través de l'Institut del Teatre, també s'organitzaven reflexions a l'entorn de, de la traducció i específicament en el món del teatre. Jo sempre hem dit que els traductors de teatre, en Joan semblaria una excepció a la taula, però no ho és, la, la traducció, el que té d'específicament la traducció teatral és que jo crec que demana que el traductor sigui dramaturg. Si més no, encara que en Joan podria dir jo no ho soc, és mentida, també també l'és d'alguna manera, no? interessat en el món teatral. D'alguna manera, crec que la literarietat en aquest aspecte potser hauria de passar en un segon terme des del moment en què es tradueix per ser dit en directe. Jo crec que això és la, el que tots tenim present i estic segur que tots nosaltres, quan traduïm, l'oralitat sempre és en primer lloc perquè no estem traduint per el moviment dels ulls en la lectura d'un paper, sinó que estem traduint per la tridimensionalitat i la especificitat del fenomen teatral, que és que allò que és dit s'esvaeix en el moment en què es diu, que aquesta és l'essència de la teatralitat. Per tant, demana un, un escriptor amb orella, amb buida, eh, en què les paraules tenen no només el significat que podria tenir en un poema o en un escrit o en una novel·la, sinó que, a més a més, jugues amb aquella sonoritat i fa que allò sigui dit d'aquella manera i no d'aquella altra. Per tant, què succeeix? Jo sempre he dit, clar, de, uh, si hem de parlar de nosaltres, jo tradueixo perquè vaig estudiar filologia francesa i romànica i allà vaig tenir grans mestres que em, que em van ensenyar a traduir, entre ells la, la Teresa Jové, però uh, uh, després et fiques en teatre i, i té aquesta cosa específica del dit, de l'oralitat. I, clar, molta, I també sóc autor i he estat traduït i he vist les meves obres en altres idiomes, que us asseguro que és una experiència uf, molt forta. No sé si a algú de vosaltres els hi ha passat. Una cosa que tu has escrit a casa teva en la teva llengua, que provoca uns efectes, després vas a un altre país, unes altres circumstàncies, una gent molt diferent que tu, i es produeix aquell mateix efecte. No? Quan parlem de la màgia del teatre o de la universalitat del teatre és que malgrat les vicissituds i les característiques de la nostra pròpia cultura el teatre té alguna cosa més, una cosa universal, una, un, com una mena de corrent subterrani que ens lliga a tots i que pots anar a Nova Zelanda i que et trobes allò. Eh, jo sempre ho dic, no? quan parles amb les actrius, específicament amb les actrius, amb les a grans actrius, no? aquelles que tenen el, la davant del cognom, no? la Lizaran, la Sardà, d'aquestes n'hi ha a tots els països, a tots els països et trobes la Sardà, la Lizaran, la, eh? i quan parles amb elles, eh, amb aquestes actrius d'altres països, dius, però si són iguals, o sigui, totes semblen tallades pel mateix patró, no? una, una mena de, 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 de no sé, de, de passió per aquella cosa tan inaudita que és fer ficció que s'esvaeix, que es perd, no? I que queda només en la memòria d'aquells espectadors que han decidit sortir de casa per venir. Què passa amb la traducció? Jo crec que quan un autor presenta una obra d'amunt de l'escenari, provoca uns efectes determinats en el seu auditori. Què és el que ha de fer el traductor teatral amb aquesta transparència de la qual parlaves tu? Intentar produir els mateixos efectes en el seu auditori. És a dir, això és si aquella obra presentada en aquell moment, al, al, quan es diu aquella rèplica, provoca que a l'espectador se li congeli la sang, doncs el traductor ha de tenir cura perquè quan sigui dit en el seu idioma provoqui el mateix efecte. I això us asseguro que és complicadíssim, és molt difícil. Sempre hi ha petites coses que se t'escapen. Uh, clar, com sé jo que una traducció és bona, ho sé de la meva obra, clar, quan vaig a veure una obra i en aquell efecte concret d'aquell moment en què el personatge li deia allò, si provoca una rialla, doncs que també la provoqui. Clar, per fer això, què passa? Clar, jo tinc molts traductors eh, despenjats pel món, no? La Sharon també. Eh, què passa? Jo mateix, quan acabo l'obra en català, m'autotradueixo al castellà. I jo ja veig les dificultats, tot i que són llengües... A vegades sent llengües contigues, eh, fins i tot és més complexa la traducció, perquè ja no saps si allò és un catalanisme, si has fet un castellanisme quan escrius en català i és un embolic, no? Però jo ja pateixo traduint-me jo d'una llengua a l'altra. I clar, sempre dic als traductors, home, clar, hi ha de determinades llengües estranyes en què costa a vegades trobar traductors directament del català. Doncs m'ha passat moltes vegades que traductors que traduïen les meves obres des del castellà han après català i clar, els hi ha anat molt bé veure les llicències que jo mateix m'aplicava a mi mateix. I això una mica donava la pista. Clar, jo els deia, home, si saps català millor, perquè si tu compares les dues versions que jo he fet de la mateixa obra, veuràs que jo també em traeixo a mi traeixo la literarietat d'aquella paraula, perquè jo vull aconseguir un efecte, i per aconseguir aquest efecte, potser canviant de llengua, he de canviar la rèplica o he d'adoptar altres paraules. No? Per tant, jo els hi dic, fixeu-vos el que jo mateix em faig i trobareu una mica la pista per trobar les llicències que vosaltres hagueu de fer en les vostres pròpies llengües. No? Per tant, el teatre per mi és, i la teatralitat, per mi està, no diré per davant de les pròpies paraules, però gairebé. És a dir, la sensació quan tradueixes, i, i, i aquí no hi ha com a autor sinó com a traductor, agafar allò i dir, molt bé, jo he d'intentar imaginar, si pots veure l'obra sempre és millor, l'obra original, veure-la en directe. Eh? Però si no pots, el primer que has de fer és imaginar una posada en escena, imaginar que aquella obra estarà encarnada i llavors els efectes que produeix són els efectes que tu has de traduir. Per tant, jo crec que un traductor de teatre a qui no li agradi el teatre, a qui no li agrada el teatre, no pot traduir una peça teatral. Bé, ja no m'enrotllo més perquè si no semblarà que he fet aquí una, una conferència i passo la paraula a la Cristina. Puix, um, vale, ok, hola. Um, bueno, estic molt contenta de ser aquí, gràcies Sharon per, per convidar-nos. I jo, el, com m'havia plantejat el que explicar, és, és, és parlant de mi, no? perquè suposo que és la manera com, com et pots explicar millor i després anar amb altres coses. Llavors jo vaig arribar a la traducció des de la meva feina d'actriu, és a dir, primer vaig, primer vaig estudiar a l'Institut del Teatre, em vaig fer actriu, en un moment donat fent una obra molt jove vaig tenir allò que es diu pànic escènic, i vaig pensar això em sembla que tota la vida no serà i vaig pensar què més sé fer, sé parlar idiomes per sort els meus pares em van portar a una escola estrangera i per tant parlava francès i anglès bé i vaig decidir estudiar traducció llavors vaig estudiar traducció pensant-me que tindria dues coses diferents llavors em trobo un dia tota contenta quan acabo la carrera de traducció de... em trobo que ho volia afegir al meu currículum dic que bé, mira, veus, ara tinc dues carreres, les posaré Llavors em trobo amb una coincidència que em crida molt l'atenció, que és que que és que jo era llicenciada en art dramàtic, en l'especialitat d'interpretació, i també era llicenciada en traducció i interpretació. Llavors vaig dir, ostres, potser deu ser que sóc una intèrpret. I jo pensava que eren dues coses diferents i m'estic adonant que, que van a parar al mateix lloc. No? Llavors, a partir d'aquí, sí que començo a pensar que em don la sensació que, que tots els passos que hi ha entre, entre un autor que crea o escriu la seva veritat o la seva història i la representació final, crec que tots els passos en realitat són una sola cosa, que és interpretació, és a dir, agafar una cosa d'un punt de partida i transformar-la a través de diferents visions, de, a través de, en primer lloc, en primer lloc, l'autor també escriu la veritat des del seu punt de vista, és a dir, ell interpreta una veritat i, i li dona unes paraules. Llavors és el primer intèrpret, l'autor. El següent eh, seria el traductor, que és el que agafa el text i el traspassa. Després hi hauria un director que decideix què s'ha de fer amb aquella obra i què vol explicar amb aquella obra. Ell també la interpreta. Després hi ha els actors que també la interpreten i finalment la passen a un públic que també en la recepció la interpreta. És a dir, el que es tracta, i això sí que, sí que per mi té a veure amb això que comentàvem de la, de la invisibilitat i que deia el Sergi de, que hi ha una mena de, de cosa que està allà i que està sota i que és, i que és el, el significat de, de tot plegat, el sentit, el significat en primer lloc, el significat de les paraules, per dur-nos a un sentit que parla d'algun tipus de veritat que és humana i que pot connectar des del que havia vist l'autor fins, al que, fins al que rep el públic en, en el moment d'escoltar de, la traducció en llengua d'arribada. Llavors, per mi, tots aquests passos d'interpretació i interpretació, que és com una mena de mèdium, no? que s'ha de ser transparent i, i el, mateix que, el mateix que passa fent de traductora també, també passa una mica fent d'actriu, que, que de vegades... Eh, es tracta de calçar-se aquella obra perquè l'espectador no vegi a tu, sinó que vegi un personatge. És a dir, també hi ha una part d'invisibilitat en això, tot i que siguis una persona visible que està a l'escenari, sí que, sí que la, la voluntat per traspassar la història és que no se't vegi a tu, sinó que es vegi el personatge. Llavors, clar, eh, en aquest sentit, la dificultat que jo m'he trobat alguna vegada és que, que està molt bé la traducció oblidar-se'n. O sigui, crec que un bon traductor és aquell que, és aquell que, que permet que aquell text es converteixi en una veritat i traspassi. No? Un dia el Joan Sallent deia que li agrada molt assistir als assajos i veure quan els actors s'ho saben poc com s'equivoquen i per on s'equivoquen i quines paraules canvien, perquè probablement aquelles són les bones paraules. Quan un actor tres vegades diu una cosa diferent, el Joan diu potser és que aquesta cosa l'he de canviar i l'hem de dir com la diu l'actor perquè és el que ell necessita per traspassar aquella veritat. No? Llavors jo penso que això és important. Clar, què passa? Quan tradueixes una peça i tu mateixa interpretes la peça que has traduït, jo em trobo amb una dificultat molt gran que és que no em desenganxo de la feina de traductora. Llavors, eh, opino, opino, aquella frase tal l'hauríem pogut canviar, ara això que he dit, si, si, si ho digues així, em costa molt, em costa molts dies d'assaig, desenganxar-me d'això. Després hi ha una idea que vaig tenir, que va ser aquesta obra que vaig estrenar de dramaturga, em vaig posar a fer d'actriu, és una cosa que no tornaré a fer més, perquè, perquè és el súmum d'aquest jutjar-se un mateix. És a dir, un actor ha de, tenir, ha de tenir aquell element com una eina per poder treballar i per poder volar i, i, i traspassar una veritat. Clar, si tu has de, has de tenir la capacitat de no posar-te aquestes barreres i aquests frens per poder fer passar aquesta veritat. No? Això per una banda. Per altra banda, el tema de les versions, el tema de de si ens hem d'enganxar el text o no ens hi hem d'enganxar. Sí que és veritat que, mmm, jo penso que cada, jo penso que cada obra i que cada peça té les seves lleis i les seves lleis estan subjectes a aquesta veritat de la que parlàvem, no? I per tant, crec que fer, crec que dir s'ha de fer així, eh, seria un error perquè em dóna la sensació que cada que cada text té les seves necessitats. I, i algunes vegades el fet de voler situar una peça doncs, a Barcelona, per exemple, pot ser molt, molt ric perquè l'espectador rebi allò que deia el Sergi, no? el, que hi ha, el que està escrit en llengua original i bueno, si ajuda i ho has de trair, com ell diu, que es traeix a si mateix i, és, i imagino que és inevitable perquè suposo que quan ens trobem traduint sempre hi ha molts moments de frustració molt gran, de dir, ostres, amb la gràcia que fa això en anglès i no hi ha manera de, de trobar que el xiste sigui bo igual en català o així. Clar, jo crec que cadascuna de les peces té les seves lleis. Llavors jo m'he apuntat un parell d'exemples de, de coses perquè em sembla que exemplificant és com més clar queda. No? Hi ha una d'elles és la partida del Patrick Marber que es va estrenar l'any passat pel grec i que era un grup dhomes és era una història que passava a Londres, un grup d'homes que es trobaven per jugar pòquer i vam decidir ubicar-ho a Barcelona eh, per unes quantes raons, una d'elles perquè l'essència de la història podia ser podíem trobar els concrets per passar, per, per passar la història a Barcelona és a dir podíem trobar un lloc on ningú era, hi havia un personatge que havia de muntar un restaurant en un lloc impossible. A Londres eren uns urinaris, aquí no en tenim d'urinaris públics, però en canvi sí que podíem trobar un local inhòspit en un racó de la zona franca que ens podia servir per això. No? També hi havia un actor americà, que és l'Andrew Tarbet, i que eh, que el fet de que, la, de que el fet de, de o sigui, haver, no, entre parèntesis és justificar el seu accent d'alguna manera però ell hi havia de ser perquè el personatge era molt per ell però ell té un accent anglès Llavors eh, semblava molt enriquidor, a més a més, jugar el fet de que ell era de fora i per tant posar-ho a favor. És a dir, si hi ha una cosa, no, no podem fer veure que aquest actor no té accent americà, no? Doncs, doncs, llavors, doncs afavorim-ho i, i posem-s'hi. En aquest cas, l'adaptació venia molt a cuento. Després hi ha el curiós incident del gos a mitjanit, que es va estrenar aquest any, que també ens van plantejar, pot passar a Barcelona? Aquí què passava? Passava que era un nen que una de les proeses que fa és fer un viatge amb tren fins a Londres des de Swindon amb tot el que, això, amb tot el que té això al seu voltant. També era un nen que, que, estava, que havia nascut en una família de pocs recursos que vivia en un veïnat amb jardí. Llavors, aquí a Catalunya, algú amb molt pocs recursos que tingui una casa amb jardí és, seria, pot ser, però seria com un cas molt més peculiar que trairia el que llavors vam dir, bueno, doncs el posem en un pis, llavors doncs el posem en un pis i ja no pot explorar totes les parts del veïnat, del jardí... Llavors, clar, hi havia tants sacrificis a fer, tantes coses que, que, que es perdien de la peça original que era molt més interessant assumir que estava passant a Londres i que, i que simplement ho dèiem en català. Un altre cas, i amb aquest acabo, eh, és el, és un tema que, té, que sí que la llengua catalana té algunes especificitats. Una d'elles és, que, és que no té un estat propi, no per fer un tema polític ara, eh? però sí que és veritat que sí. Però sí que és veritat que quan vam, Quan, bueno, però vull dir, quan, quan, vam, quan vaig fer Ciel, del Batgi eh, eren un grup, eren un grup d'investigadors que, estaven en un, que estaven en una cèdula francesa i estaven investigant un tema per, per evitar un atemptat terrorista. I llavors passava que la cèdula aquesta era a França i es connectaven amb, amb la que estava a Anglaterra, amb la que estava a Buenos Aires i parlaven en castellà, amb els xinos que parlaven en xino... I clar, en un moment donat el Brogi deia, què fem? Si estem parlant en català, hi ha molts moments en què haurem de dir que estem parlant en francès, perquè el text original són francesos i parlen francès i, i ho comenten, això com, com era, això era en francès, això era, es comenta dintre de la peça. Llavors, clar, vam dir, si el que fem és, una, és fer una cèdula catalana a Catalunya i assumim que estem parlant en català, estarem, estarem fent política, estarem explicant unes coses que no són de l'essència de l'obra. L'Oriol podia, haver de, podia haver decidit fer-ho si li hagués vingut de gust. Crec que amb això el director és qui, és qui ha de decidir en un moment donat. Jo amb aquest text vull explicar això, anem a intentar a veure si hi és en el text i el que no hi sigui, a veure si podem, si podem vehicular-ho sense trair-ho. No? En aquest cas era, era molt clar, si es posaven allà a dir que ells eren una cèdula d'un estat i que parlaven en català i comentaven que parlaven en català, sobretot fa un any, bueno, i, i tal com va, s'hauria fet política. Llavors potser l'essència de l'obra del Moabat, que era una altra, hagués quedat una mica desdibuixada per aquest fet. Aleshores van decidir que sí que seria en català, però que ells dirien que parlava en francès. Aquest és un dels temes. Després hi ha el tema de la contaminació lingüística del català i el castellà, que això també dona molt de sí, perquè també hi ha una oralitat, sobretot en, en textos que són urbans, que moltes vegades eh, és, és com de mi m'agafa molta temptació de traduir barbarismes en un moment donat, per depèn de quin personatge, doncs pues, agafar i posar-li un barbarisme perquè potser és el que jo diria. Clar, s'ha de vigilar amb els barbarismes perquè llavors es pot matxacar la llengua, però s'ha de vigilar amb la hipercorrecció perquè llavors es pot passar que un espectador no es cregui aquell personatge perquè aquell personatge no diria truca-li en comptes de truca-la o no. Hi ha algunes coses que potser no les diria i, i tu els hi fas dir. Llavors això crec que és una altra de les dificultats de traduir en català. Fins aquí. jo vaig tatxar. <laughs> <laughs> el Rossini, no? RS. RS. Sí, el Rossini. Sí. Te'n tatxaré uns quants ja. <ríe> <ríe> doncs bona tarda, gràcies per, per... Ara que jo anava tatxant temes, potser em repeteixo. <laughs> però bé, bueno, ja, ja és això. Um, um, diguem... A mi, a mi, de fet, explicaré una mica el mateix, però també des de... Cadascú té, té les, les seves pròpies imatges d'explicar què, què és el que passa no? quan, quan s'encara amb, amb, amb un text, o tant, tant, tant a l'hora d'escriure'l com, com a l'hora de traduir-lo, un text teatral. Per, per mi, m'agrada explicar que per mi el, el, el text teatral, el que, el que com a text té, Eh, només té eh, escrit en el document de Word, en paper, només hi ha un 50% del potencial i eh, eh, la resta l'ha doncs, eh, d'oferir, eh, diguem, a veure, m'aclareixo, eh, o miro les notes potser. No, que el text és un 50% de, del potencial i que per mi això, és un, em faltava aquesta, aquesta, és un llibre d'instruccions en, en certa manera, un llibre d'instruccions que es dona a un director d'escena, a uns intèrprets perquè l'interpretin això que deiem i ofereixin una una capa més d'interpretació i la ofereixin davant d'un públic que al mateix temps també interpreta eh uh, el que està veient en el moment. Um, llavors en el moment de la de, de la traducció és el que deiem que el què has de traduir, um, um, has de traduir aquest 50% de potencialitats perquè la, la resta pugui néixer i, i, i arribar, arribar al, al 100%. I com... És, és una mica fred això del llibre d'instruccions, però a mi m'agrada molt dir-ho. Um, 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 llavors, en, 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 quan bueno, es, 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 produeix aquest ritual amb el públic, diguem, que suma aquesta nova interpretació, és, és això que dèiem, que a l'hora que veus que si et riuen, si en els mateixos punts veus que has, has aconseguit l'objectiu de, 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 la bona, de la bona traducció, diguem. Jo també he fet la meva llista també de, de les coses que, o, o de, o, de, les grans dificultats que jo em trobo amb, amb, quan tradueixo amb el que dèiem. No? Per mi el, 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 el gran tema és traduir la, això, justament, la recepció, no? Com tradueixes una cosa tan, tan, tan esotèrica, tan poc palpable, com és la reacció d'un públic? Com, què, què has de fer per, per obtenir la mateixa, la, la mateixa resposta? El, el text teatral està carregat de sobreentesos, aquests espais en blanc que hi ha entre línia i línia, que uh, uh, no estan escrits, és a dir la, la literalitat no ens funciona. Hem d'anar, més més enllà. Bueno, i a part ja um, uh, quan tradueixes cultura, no aquests referents compartits que el públic de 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 l'original té, no? Uh, tradueixes a l'anglès Història catalana de Jordi uh, Casanovas, i i uh, llavors hi ha molts referents compartits amb amb els espectadors que que no. o bé, com nosaltres quan vam veure Àngels als Amèrica, el TNC al principi que hi havia escenes no en tenies perquè hi havia tot, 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 de referents polítics que hi ha una escena, em sembla, no sé si la primera o la segona part, que és una tirallonga llonga de noms de polítics, que clar, aquí no... Ja, ja la podíem fer bé, que no, no podíem entendre amb quina ironia es llançaven aquells dos personatges l'un a l'altre, tota aquesta... Tot aquesta una, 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 baralla feta de noms, si no coneixes qui són, si no tens tota la lectura de diaris, eh, llavors et, et queda. Llavors, eh, Um, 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 aviam que m'havia posat més a la llista sí, l'altra cosa difícil, difícil també és el, el teatre com a, com a jo li dic poesia oral, diguem, amb, amb tota, tota aquesta cosa de l'oralitat que deia, amb el ritme Uh, el, el ritme, la música pròpia del llenguatge que et dona, que et dona un significat, no? però que eh, uh, uh, com ho tradueixes? Amb, um, amb, um, amb... Um, jo vaig, bueno, el que dèiem abans, jo, no, no, ara no he explicat, el, el he començat directe i volia també explicar una mica del currículum, diguem, però jo sóc alumne del Joan, de... vaig, tradu, vaig, traduir... Ah, vaig estudiar traducció amb ella allà a l'Autònoma en aquells temps, i, i llavors jo ja feia teatre amateur i el, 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 ara ho comentàvem, no? que justament el meu treball de final de carrera va ser un treball que es deia traduir eh, a Mamed, no? de, de, que a més a més amb el grup amateur jo vaig traduir una obra i la vam posar en escena, i justament buscàvem això també el que, el que tu parlaves, de com eh, a la sala d'assaig de cop i volta eh, el que tu havies pensat a casa en solitud, aquesta és la paraula bona de cop i volta, no, no, no entrava a la boca dels actors, no? i, um, i, uh, i, uh, i s'havien de, de buscar solucions més, més amables amb el pobre actor, diguem, d'alguna manera. Um, I després també um, un altre dels temes, uh, que, que també, clar, s'ha dit, me'ls me, me els heu tachat tots, eh? um, és no, però bé, bueno, és això, uh, la, la, importància del, del, de, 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 que el traductor de teatre sigui dramaturg o tingui ànima de, de dramaturg, com dèiem, és molt important entendre el codi, entendre justament què passa en una sala d'assaig. No? Um, uh, molt sovint, uh, quan, quan llegim els Shakespeare's que no ha traduït el Joan, no? Uh, o els uh, Càtedra, o aquestes coses tan, no? que, que són um, uh, traduccions acadèmiques fabuloses i que són necessàries també, però que llavors no són, eh, no són el, el llibre d'instruccions més bo que veia abans per, per la, la, la posada en escena. Justament eh, eh, necessitem que la, per les traduccions per la posada en escena el, un traductor que entengui... el, eh, eh, el, el ritme de la parla, el, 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 el ritme de la recepció de l'espectador, etc etc que, que tot, tot això ho conegui a mi, en el, en el meu cas especial, eh, s'uneix a un, um, moltes esquizofrènies determinades perquè eh, no, de, de dramaturg, de traductor, eh, de, de dramaturg autor, de dramaturgista, eh, eh, tot es barreja, eh, però el, el, una de, de, les, de, les, de les coses que he acabat fent últimament és com a drama, traductor i dramaturg al mateix temps. No? Estàs fent de traductor d'una peça, però al mateix temps l'estàs adaptant perquè sigui possible avui. Um, I amb això estàs prenent decisions de, de dramaturg de tallar, retallar, uh, canviar escenes de lloc perquè estàs fent que... Bueno, ara tot, és a dir, tot Shakespeare es fa així, diguem, no? És a dir, l'has de, de fer possible. Um, si al mateix temps estàs traduint, llavors el, el teu camp com a traductor, diguem, se una mica més. Uh, um, el, el, has de ser fidel, però, no? Però des del moment que eh, com a dramaturg que estàs interpretant eh, i, no, i, no, i no has d'oferir un, uh, un, uh, un text al 100% uh, idèntic perdó, o literal a l'original, uh, eh, llavors eh, s'obren escletxes de llibertat creativa, per dir-ho d'alguna manera, que jo crec que en el món del teatre, eh, i sobretot en els projectes per, eh, que estan pensats ja per la seva estrena, amb un equip determinat, a mi em passa que gairebé sempre quan se m'ofereix un, un encàrrec ja hi ha una data d'estrena i un equip determinat. Eh, el muntatge també eh, pren part dins de la traducció, prenent decisions en, en nom teu, diguem si jo tradueixo um, uh, Shakespeare per al Calixto Vieto, doncs jo sé um, que deixaré els adjectius més punyents i, i corprenedors, <laughs> per dir-ho d'alguna manera. En canvi, si estic fent el, el, el Falstaff que van fer l'Enric IV per l'Andrés Lima, um, quan he d'escollir un adjectiu segurament escolliré el que estigui més carregat políticament, diguem, no?, Um, um, uh, estàs treballant en un equip no? i has de, has de, has de, has de respondre um, a, a, a aquestes qüestions també, diguem. Um, L'altra cosa que també em passa és que, que, que és el que deia la Sharon, que, que em, em porto a la motxilla moltes adaptacions de, de, de novel·la a teatre. Um, suposo que, com m'hi vaig anar a parar? Suposo que era perquè els meus estudis de traducció i el fet de, de ja ser dramaturg em portaven en aquesta direcció. No? I llavors, de cop i volta, em vaig trobar fent de traductor. En comptes d'adaptador, jo per mi el que estava fent era, era, era traduir d'un llenguatge a un altre. Diguem. I amb, amb les mateixes regles que havia après a traducció, però amb un punt de llibertat més gran que he anat aprenent projecte a projecte. Del que volia parlar, sobretot això que dèiem dels exemples, no? justament venia, venia, venia preparat per parlar justament del Pedra de Tartera. M'ha fet molta il·lusió que, que ens hem trobat a la Maria a Baix, que no sabia que venia. I, uh, i justament és el, bueno, el que, que el van fer. El, va ser un encàrrec del Sergi per al, per al TNC. Um, en, en, Pedra de Tartera, uh, quan em van encarregar l'adaptació la, la d'aquesta novel·la, em vaig adonar d'una d'una cosa molt forta per a mi, d'alguna manera, va ser per a mi, que és que, que és que per ser fidel a la novel·la, havia de ser completament infidel a gairebé tots els aspectes de la novel·la, de la novel·la com a llibre. Per ser fidel al que deiem a la recepció, a com un lector llegeix la novel·la, perquè l'espectador de teatre tingués la mateixa recepció, havies de ser completament infidel a molts, a molts dels aspectes. Us faig un petit sumari perquè petit petit, seré, seré breu, seré breu. Um, diguem per exemple uh, des del punt de vista lingüístic uh, uh, la, la Maria va escriure uh, Pedra de Tartera als anys 80, als anys de la norma i uh, llavors ella va escriure uh, Pedra de Tartera com un monòleg interior d'aquesta àvia de 80 tants anys que des de l'eixample de Barcelona recordava tota la seva vida i ella uh, uh, la, la seva estratègia lingüística era de fer un català normatiu Uh, uh, que ella diu que és de barceloní perquè ella ja està a Barcelona i s'ha adaptat al, al barceloní i eh uh, estava tot el, el, el la, la novella està trofada de eh uh, vocabulari local, de localismes preciosos, que si sí, peperepeps per aquí, que si, sí, que donaven el to local. A, a l'estratègia nostra d'adaptació al teatre, amb la, amb la, de, ho dirigia la Lourdes Barba, nosaltres volíem veure aquesta vida en present i no recordada, i volíem veure els 80 anys de la vida de, de la Conxa, de la protagonista, en present, al Pallars, a la seva masia. El, el, català normatiu eh, no ens funcionava, el, el barceloní no ens funcionava per ensenyar Uh, uh, per ensenyar uh, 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 l'olor de, de, de la masia, l'olor de, dels camps, el, els, per dibuixar els paisatges necessitàvem anar al Pallarès. Llavors vam fer una traducció al Pallarès del llenguatge. Um, um, aquesta traducció uh, que, que parlo a nivell lingüístic va passar uh, a molts altres nivells, a nivell formal també, la novel·la està dividida en... en ni en, en com un centenar, per dir-ho, bé, un centenar, de, de capítols breus de tres, quatre pàgines que van passar molt de pressa a les mans del lector i, i vas endavant, endavant. Si aquests capítols els haguessin convertit en escenes teatrals, la, el, el, el muntatge s'hauria caigut, perquè cada vegada que hi ha un fosc vol dir desconnexió amb l'espectador. Um, llavors això uh, uh, ens anava a la contra. Justament vam ser infidels aquest, aquest mètode per ser completament fidels. Vam fer una estratègia d'entrada que vam, vam subvertir en algun moment de fer una escena única i que davant dels ulls de l'espectador passessin els 80 anys de la vida de Concha eh, amb, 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 amb una escena única tipus com eh, bueno, ara que s'ha vist el, el vaig fer servir de model el, el llarg dinar de Nadal que ara s'ha pogut veure el, el círcul Maldà i que és és un text que a mi sempre m'havia fascinat i el vaig agafar com a com a com a excusa, és a dir, gràcies gràcies a a a, a que m'agradava tant aquest text, vaig, vam trobar la fórmula la fórmula d'explicació de, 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 de la peça. Bé, i així amb, amb, amb altres, amb altres nivells d'infidelitat, per tal de que, el, el, jo sempre recordo el primer dia que, que la, Maria, la, la Maria al principi ens deia, home, això del Pallarès no, no, acabarem, no acabarem fent lo cartanyà, no? És a dir, ja, ja, hi havia el perill de... de, de, de vull dir, hi ha, ja, ja un cert... Uh, um, que no confiem encara en la potència, no? en el potencial del, del dialecte dalt de l'escenari, quan de fet el que ens dona és... Uh, um, no, no ens calia fer grans... Uh, grans uh, uh, fer servir vídeos amb grans paisatges del Pallars, perquè amb la llengua ja ho teníem, ja ho teníem tot allà. Doncs el primer dia que, um, després d'haver de, de, de haver fet aquestes converses, de parlar i dir-li, no, no, confia que això funcionarà, el primer dia que ella va veure un assaig a la sala, a la sala d'assaig i va veure la sencera i, i va veure, van veure com ella s'emocionava en veure que, que, que hi veia reflectits els, els personatges de debò de, parlant com eh, en, ens va donar la, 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 prova de que sent infidel s'és fidel i això per recapitular ja al final em, em, em porta em porta a fer-me una pregunta d'aquestes perilloses, si tornem al tema de la traducció, perquè, clar, se'ns se suposa com a traductors una, una fidelitat, no? però a mi tota aquesta experiència em demostra que eh, aquesta, aquesta flexibilitat que he après no? Em, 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 dona, eh, com dir-ho, eh, eh, obres cletxes a la creativitat eh, que que no, que, que no volen dir que s'estigui sent uh, uh, infidel. No? Llavors jo llenço aquesta... Alguna baralla he tingut <laughs> amb aquests temes, que, que és normal, però clar, suposo que és això. Tota aquesta motxilla que porto a l'esquena em fa convèncer sí. de, de que, de que és possible ser creatiu una mica més enllà. I ja està. Gràcies, Marc. Gràcies, Joan. Gràcies i... Gràcies, Sharon, i entre altres coses, per les pautes que ens vas donar com a punt de partida per a les nostres reflexions. Això m'ha anat molt bé i em sembla que a tots. I com que sóc l'últim que em toca parlar, doncs, i ja el, el, Marc deia doncs, que ha anat teixant coses, doncs imagineu que cada dos per tres, quan parlava cadascun d'ells, pensava, pensava m'ho has tret de la boca. O sigui, m'han tret tantes coses de la boca que... Però bueno, potser ja està bé perquè convé que sigui breu veu o oh, no, no sé sé, quanta estona, per cert, deu minut, deu deu, doncs, 10 minuts, 10 o 15, doncs uh, no sé, recollint 10 o 15, recollint el, algun dels conceptes, això, el concepte de fidelitat, per exemple, doncs un dels errors que encara es cometen des de, potser més des de fora, però també des de dins, bé, bueno, més de fora, des dels profans de traducció, és, és... Eh, pensar que per ser fidel has de ser, has de ser literal, que, ser, que literal i fidel són sinònims i en teatre és quan es demostra més sovint que això no funciona així, com ja hem mostrat prou. Eh, llavors la qüestió de l'oralitat és evident que és, una dels, és el concepte clau i, i, que, i que ho determina, determina totes, les, totes les solucions que adoptes quan tradueixes, que aquell text ha de ser transmès, transmès i rebut oralment i que quan treballes en solitari doncs no pots parar de, de dir-te les frases que en veu alta abans de donar-les per bones i, i, i aquí s'ha parlat doncs, de la importància que eh, l'oralitat té en compte conceptes com el ritme la, la, en fi, la, sí, la fluidesa l'eufonia i tot, tot això sent un, bon, un bon autor dramàtic i no, i no, i no, no solament els clàssics que escrivien en vers perquè allà hi ha, una, hi ha unes pautes mètriques molt explícites, molt marcades però jo penso que un bon autor dramàtic ja sigui del segle XIX o del segle XIX el més jove i més contemporani té una té present que el, el, el text, encara que sembli la cosa més estripada, més col·loquial i més ergòtica del món, allà al darrere hi ha un treball de, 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 de ritme i de mètrica com una poètica de la col·loquialitat molt més eh, elaborat del que es pot potser es pot pensar, vull dir, com més aparença d'improvisació té el text, com més els actors fa la sensació que allò que diuen se'ls acaba d'acudir, més treball hi ha al darrere per aconseguir aquests resultats. És, és, un, és, un, és, un, és, una, trajecte d'anar i tornar, és a dir, un trajecte d'acudir a les fonts de la parla col·loquial, reelaborar-les perquè funcionin dalt d'un escenari. I, però hi ha una altra qüestió també de la, de, relacionada amb aquest, un condicionant relacionat amb aquest fet que són textos que no els veu, els que els rep no els veu escrits, només els sent, que és la, que el, el traductor, l'autor també, el traductor no pot baixar mai la guàrdia pel que fa a possibles ambigüitats de sentit a l'hora de pronunciar una frase o una paraula. A vegades hi ha ambigüitats volgudes, com també puc il·lustrar amb un exemple, però doncs, a vegades no. Jo recordo fa uns quants anys he vist una obra, eh, la traducció catalana d'una obra d'autor anglès, en què hi havia un parell d'ocasions, de moments de l'obra, que parlaven dels, eh, dels bars escocesos. Bé, esclar, el primer que... Em sembla que el primer que devia suggerir la majoria dels espectadors era doncs, uns llocs on anaves a prendre doncs, una... cervesa o... o altres begudes. I resulta... Bé, jo aquesta obra la coneixia, la havia en anglès, i resulta que parlava de Scottish Bards, B -A -R -D -S, B-A-R-D-S, Bards, B-A-R-D-S. Esclar, per, un, per una persona no només escocesa, sinó angloparlant d'un bagatge cultural doncs, raonable, de Scottish Bards, ja és una cosa lexicalitzada i que et, et, et remet a uns determinats poetes d'origen molt antic, com per nosaltres pels seus trobadors, o, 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 o els de la pleiada per la cultura francesa, o, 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 els, o, o aquí dir dels poetes jocs floralescos, per exemple. No? I, I, jo vaig trobar que això era un, un, no era una bona traducció. Eh? Això concret, no parlo de la traducció de tota l'obra, que estava molt bé. Um, perquè és clar, el que arribava el... No. no era decisiu per la temàtica i per l'argument de l'obra, però ho poso com un exemple, una cosa minimalista però que penso que es pot fer extensiu eh, això que dic que el traductor sempre no, no, no ha de baixar mai la guàrdia sobre possibles ambigüitats de, de sentit eh, jo, jo en aquest cas vaig pensar sempre quan tradueixes t'estableixes prioritats i a vegades són unes, a vegades són unes altres, aquí la prioritat que era la precisió de sentit Sí que no és el mateix dir els barts que poeta. Bart té un sentit més restringit i, i amb unes connotacions diferents que poeta és més genèric. Però jo, pensava, jo vaig pensar, aquí era preferible sacrificar la precisió de sentit i dir els poetes escocesos per destruir qualsevol possible ambigüitat de sentit. Perquè ningú pensés en els bars allà on la gent va prendre la cervesa. No? Bueno, o bé no, quan, traduïa, quan traduïa coses de guions de, de pel·lícules i sèries per, per TV3, pel doblatge, mm, recordo que bueno, llavors tots traduïes i la, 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 la teva feina doncs, estava sotmesa a un, a un lingüista, corrector i, i bé, doncs hi havia aquesta submissió tenia caires més o menys sadomasoquistes segons el, segons el, el, el corretor que tocava i segons la, les ganes que tinguessis tu de torturar-t'hi no? però jo, jo quan havia traduït una, una cosa doncs m'agradava doncs, quan la passava doncs, veure-la i sentir-la veure si funcionava i recordo que perdó, vaig fer... hi, hi havia un, un episodi d'una sèrie en què parlaven d'un carrer, de, un carrer de Londres que es diu Brook Street, B-R-O-O-K Street, Brook Street. I vaig traduir Brook Street. Esclar, el corrector em va canviar aquest street per carrer i es va convertir en el carrer Brook. Al ah, no, no, no. costat de casa. Sí. Bé, bueno, esclar. Una altra una altra lluitat de sentit no desitjada, almenys no desitjada pel no sé si aquell corrector tenia una fixació amb el carrer Brugdel. En fi, és igual, ara no. <laughs> uh, després, uh, això, el concepte d'interpretar, que ja, ja ha expressat prou clarament la, la, la Cristina, és un dels moments que he pensat, mira, això no, ja no cal. Doncs no, però una altra cosa, això ho diu um, aquest fragment del de llibre de, de Steiner, de, després de Babel, After Babel, que, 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 que la Sharon cita, citava, que parla que això traduís interpretar, però també una cosa que ens preguntaves és eh, quan dius eh, en la transferència d'un text d'una cultura a l'altra sou partidaris de mantenir els marcadors culturals o temporals o bé preferiu intentar domesticar el text, entre cometes, això ens preguntaves. Eh, bé, jo ja penso que una traducció sempre domestica el text, és a dir, que sí, quan, quan, quan trasllades un, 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 un text a una altra llengua, te l'acostes, vull dir, si I experiments estranys en teatre no s'hi valen, eh? vull dir que si vols aquí jugar, vull dir, si vols fer locubracions de, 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 com se'n diu d'això d'alteritat i, i tot això probablement no et donaran més feina com a traductor de teatre aquí es volen textos que arribin al públic i amb això, ara, ara no estic abaratint la qüestió, vull dir, amb els matisos però vull dir que eh, del que es tracta sí, no dic això que sempre ho perquè eh, aviam mm, quan sempre busques si el text que tradueixes eh, és de caire és d'un llenguatge doncs anava a dir costumista, potser costumista és massa connotat no sé, naturalista, realista cosa que tenen fins i tot els textos de, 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 Pinter o de, o de Beckett Vull dir que a vegades això precisament és un recurs enganyós aleshores mires de buscar-hi equivalents i que són, tan, sonin el més identificables possibles a a un espectador català. No que sonin estranys per recordar l'espectador que aquells que parlen, parlen català però són de, de Michigan i per tant és un català estrany. No. D'aquesta banda hi ha aquest acostament idiomàtic, però normalment es mantenen els referents. En molts majoria dels casos es mantenen els referents, els referents originals. Vull dir, una obra que vaig traduir, que va dirigir el Sergi, Agost, l'original és August, uh, eh, Osage County, de, de, de Tracy Letts, doncs, eh, aquells personatges, els personatges del, del Midwest, d'on doncs, sí, uh -huh. Eh, uh -huh. americans, allò de l'Amèrica profunda uh -huh. i Oklahoma, i aleshores es mantenia el, els, els referents, eh, els referents eh, geogràfics, els noms dels personatges, continuaven sent americans, però parlaven un, un català que jo vaig procurar que fos el, el, el més idiomàticament natural possible. Eh, i això, això jo també, a propòsit d'això jo diria una cosa, que és que els espectadors d'aquí hi estem més acostumats que els, els espectadors o lectors del, del, de l'àmbit angloparlant en general, això ja se n'ha parlat abans, és a dir, jo ja des de petit vull dir, si anava, anava a veure pel·lícules de l'oest, els westerns dels anys 50, eh, per mi eh, el John Wayne, el John Vainer, perdó, el John Vainer, John Beiner parlava amb, John Bainer parlava en castellà. Jo, dit, va ser uns anys després que vaig descobrir que hi havia una cosa que se'n deia el doblatge i que hi havia un senyor de Barcelona que es deia Felip Penya, que era el que posava la veu en el, en el, en el John Baine Però vull dir, parlava castellà, un castellà estrany, apuesto a que no sé què aquelles coses dels calcs però vull dir no, amb això vull dir que hi estem, hi estem molt acostumats vull dir, pel doblatge i per la, per la tradició de traduccions que hi ha en aquest país eh, a, a creure'ns allò de, de la suspensió de la incredulitat ja tenir una cosa tenir-la activada ja, vull dir que encara que parli un català molt, molt, molt plenament, molt per bé a nosaltres doncs no deixen de ser americans o, o australians o japonesos eh, i, i Aleshores, si sí, havia, havia triat un... Exacte. Una cosa que també vull dir. En el... Potser el 99% dels casos de, de, de textos teatrals que he traduït per a l'escena no han estat en càrrecs. Per tant, això, la pregunta aquesta, ets partidari d'anostrar-ho o de mantenir els referents? La resposta meva és no tinc l'última paraula hi sí, ja bé amb l'encàrrec o bé sí que a vegades es, es discuteix amb el, el director què es fa i què no es fa per exemple no fa gaire vaig traduir una obra vaig traduir amb la, amb, a partir d'una traducció literal, bueno literal l'autor literal, no és mai però una traducció castellana una obra d'una dramaturga grega actual que es diu, eh, es diu Lena Quistopolo que era un monòleg que el va fer la Mònica Glenzel dirigida pel Joan Maria Mestres i que és una, una dona de, de 40 i pocs anys, que és una edat que coincideix exactament amb l'edat de l'actriu, eh, que parla de, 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 de les seves crisis personals i que les va relacionant amb la crisi que està vivint el seu país, que en aquest cas és Grècia i tal. I aleshores doncs, ens, vam, bueno, esclar, ens vam asseure, doncs, el director, la, la, Mònica Glensel i jo mateix, doncs a veure què fèiem amb aquells referents. Si, si, continuava sent una dona grega i parlava de, de, del carretal i de la plaça de Sintagma i d'una marca de no sé què i del nom de la companyia d'autobusos eh, eh, estatal de Grècia, referents que ja sabíem que per un espector d'aquí resultarien desconeguts o ho traslladàvem a la realitat d'aquí, de, del dubte. Per sort, hi havia relació directa amb l'autora, i l'autora va ser la primera que va dir carta blanca total, total, no solament carta blanca, sinó que va recomanar que féssim la, com se'n diu, la nostra ment. És a dir, es va convertir en una dona, una dona catalana de 40 i pocs anys i que, i que a l'hora de parlar de la companyia de transports, doncs el llibre que hi posem aquí, doncs se'ns va acudir la Igualadina, que és aquells, els, una línia de cotxes de línia, perquè és que a més a més anava bé, perquè hi ha un tros que parla de, de no, com de noms de medicaments inventats, el mateix títol de l'obra, que és Mari Lula, són unes sigles que són el nom d'un medicament, però mateix, bueno, és una cosa bastant complexa, i, i aleshores doncs, també un dels noms d'aquests de medicaments, que l'original deia així, sí, justament és el nom de l'empresa de transports, allà parlant, ostres, jo soc del Vallès, allà la Vallèsana, el mestre és, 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 és de la, la noia, diu, bueno, jo a la Igualadina, jo, hòstia, pot sonar medicament, també. Eh? I aleshores vam fer anar bé, i, doncs, i, i en un altre lloc doncs, parlava de que, jo què sé, d'un moment molt, molt, molt transcendent, doncs, de cop volta parla dels, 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 dels tomàquets de Montserrat, per exemple, no sé, bueno, coses. i apareixien també uns cantants molt coneguts a, a Grècia, i que aquí els vam substituir per uns cantants eh, molt coneguts aquí, que ara no ho diré perquè la Mònica Glens encara està fent bolos amb aquesta obra i si l'aneu a veure, són, és una de les sorpreses estimulants eh, d'aquest monòleg. Aquest doncs va ser un cas d'adaptació cultural. Eh, eh, a més a més de l'adaptació lingüística, que hi ha sempre, no? El cas d'Agost, que ja és mentat i que va llegir el Sergi, doncs no. Eh, I en la majoria dels casos, doncs no, si de cas, doncs o, o, o jo el que acostumo a fer és la, la, traducció del, del, del text eh, sense, sense fer cap altra intervenció post-traducció si de cas després es decideix què es fa o si alguns referents es, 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 es canvien per uns altres més universals o compartits, etc. i, eh, llavors jo també havia pensat un moment, dues o tres, dos o tres exemples d'obres que, que hi ha tenen eh, en si mateixes un joc amb el llenguatge que té un paper central, temàtic. Eh, temàtic o operatí, operatiu, en la mateixa redacció del text. És a dir, eh, hi ha una obra de, de l'irlandès eh, Brian Friel que es diu Translations, que vaig poder traduir fa poc, i que planteja, d'entrada t'has de plantejar unes coses i, i prendre unes decisions. És a dir, com, com possiblement molts coneixeu, aquesta obra doncs, se situa a l'Irlanda dels anys 30 del segle XIX en una zona en què majoritària, una zona rural en què majoritàriament la gent només parlava el, el, el gaèlic, la forma, la variant irlandesa del gaèlic i que arriba un destacament de l'exèrcit britànic eh, disposat doncs, a anar traduint tots els topònims a l'anglès, a fundar escoles on la llengua, no solament la llengua s'ensenya, sinó la llengua vehicular, o sigui, angli, anglifi, angli, com se'n digui, anglificar la població. I això és basat en, basat en, fets històrics. I aleshores aquí hi ha una, hi ha una particularitat que... Això que deia abans de la, de la suspensió de la incredulitat per part de l'espectador, que obliga l'espectador a anar una mica més lluny amb això, perquè representa que uns uns personatges, que són els, els d'aquell poble on arriba l'exèrcit britànic, només parlen gaèlic, i els britànics, els militars britànics, només parlen anglès. I és clar, entre ells no s'entenen, i ha d'haver-hi un intèrpret allà entre mig. No sé, bueno, però, però resulta que tots parlen anglès, en l'obra, en l'original. Representa que no s'entenen. Això també té una, efecti, té, un, té una eficàcia teatral, perquè si un diu eh, una noia que... Uh, li agrada un soldat, li diu que uh, uh, cada dia et veig com, com travesses el Prat. I què ha dit, què ha dit? I diu, ha dit que cada dia et veu quan travesses el Prat. I <laughs> <laughs> l'altre diu, doncs també aquell -tens, tens uns ulls molt bonics. Què Diu que bueno, tens uns ulls molt bonics. Això també té una, té una eficàcia. Um, I el que sí que els, els personatges irlandesos parlen una variant de l'anglès parlen l'anglès irlandès molt marcat, i suposo que quan, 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 es representen en anglès també, vull dir, hi ha el joc amb l'accent i l'entonació que té un paper important aquí, no? I aleshores, bé, és clar, què fem amb això? Perquè la temptació, ah, la situació ofereix possibles paral·lelismes amb la situació d'aquí, però això és perillós i no, la temptació hi va ser, però no la vam descartar, és a dir, la, vull dir, la temptació de fer que els, la gent del poble parlés català i els de l'exèrcit parlessin castellà, Bé, aleshores, és una possibilitat, però jo penso, jo, i, i a l'hora de decidir-ho amb el Ferran Uzet, que dirigia l'obra, vam dir que això introduïa un element de distracció i, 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 i la cosa es desmanegava perquè allò era la Irlanda de l'any 1830 no la Catalunya la Catalunya l'any 1830 tampoc era igual que l'Irlanda Irlanda de l'any 1830 aleshores vam decidir que no, no, que tots parlarien tots parlarien català, tot i que aquesta obra se'n va fer ja als anys 80 se'n va fer un muntatge al País Basc en què sí que es va fer que els, els del poble parlaven euskera i els de l'exèrcit parlaven castellà, aquí hi havia una intencionalitat política molt clara i un, un viatge que nosaltres no hi vam voler donar perquè no, de fet no era el, el Brian Friel en més d'una ocasió havia deixat clar que ell que aquesta obra no era un pamflet polític ell no es pronuncia és molt, és molt, molt matisat el, com et presenta els personatges no és, no, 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 és en absolut una obra de bons i dolents d'invasors i víctimes no, algun, algun, dels, algun dels joves del poble es moren de ganes de prendre l'anglès per prosperar la vida vull dir que no i bé, o sigui que eh, això, en aquest cas, doncs, el joc amb el llenguatge... Però, jo vaig pensar, bueno, però el cas és que sí que parlen tots anglès, però l'anglès és diferent. Aleshores vaig fer que els personatges del, del poble parlessin un català popular, però que no té res a veure amb allò que deia abans la Cristina, del, dels barbarismes i la cosa... No, no, un català popular tan genuí com el català que, que beneït pel... Bueno, per aquesta casa, vull dir, per l'Institut d'Estudis Catalans. <laughs> eh, Vull dir que coses que tota la vida no tenen res a veure amb el castellà, eh? Vull dir coses de dir di, di, en lloc de darrere, dir en lloc d'aigua i, i, etcètera, i i, i, construccions, doncs, de redundàncies pronomials, no hi vaig pensar, i coses d'aquestes que són del, del català popular que jo bueno, tinc viu de, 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 tota la vida i aleshores vaig mirar de, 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 carregar les tintes en aquest sentit mentre que els, els militars parlaven un català perfectament normatiu. Uh, i després uh, una altra obra que és un joc amb llenguatge, amb un altre sentit i que uh, també va ser una experiència molt divertida però amb un punt de sado masoquista auto, autoinfligit és una obra que també la dirige el Sergi Belbel i que és La Bet, eh? la, Bet la Bèstia, una obra d'un autor americà, David Herson que, però el títol és en francès i l'hem deixat així en francès, que és una obra que mm, és un curiós... A veure, l'aventura la, la, de traduir aquesta obra va ser una curiosa trajectòria com de bumerang, és a dir, eh, aquesta obra la va escriure David Herson, un home que ara deu tenir de rondar els 50 anys, va escriure quan en profe en tenia 30 i feia poc que havia, havia fet estudiat a la universitat, eh, cultura anglès, eh, francesa, i es va enamorar del teatre de Molière. I va dir, jo un dia vull escriure una, una obra que sigui com una barreja de paròdia i homenatge a Molière. Però és clar, ell a l'hora d'escriure-la es va assenyir a la tradició de les traduccions de Molière a l'anglès que és un patró mètric determinat. És a dir, allò que en anglès, allò que en francès són alexandrins, com qualsevol obra de Molière, d'això, diguen un que et sàpigues de memòria, diguis un alexandrin francès que et sí, sàpigues de memòria. A veure si vols, perdona. Le jour n'est pas plus pur que le fond de mon cœur. Molt bona. <laughs> doncs, eh, esclar, aquests, aquests, aquests dos grups de Sicila, el, el cel no és pas més pur que el... Si hem de traduir al català, doncs, bé, sí que sí, no, no és mai fàcil, però I aleshores la tradició és convertir això en pentàmetres i àmbics, que és el, bueno, com ja ho sabeu, és el, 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 el vers doncs, en, en, la tradició del, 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 del teatre eh, en, en, vers en llengua anglesa, des de Shakespeare i els seus contemporanis i, i que per cert eh, eh, és, un, és un tipus de vers que es va introduir en la cultura anglesa a través d'una traducció una traducció a l'anglès d'un clàssic Uh, i és el, és el vers que més s'assembla al de Casílabo castellà o al de castellà uh, el, el de Casílabo català i el de Casílabo castellà i aleshores doncs, ell va fer això per tant uh, va convertir això als alexandrins com el que ha dit el Sergi doncs, en, en uns versos que tenien una, tenien una mesura de pentàmetre iàmbic, o dels cinc, cinc accents o de, de Casílabo mm. tuvia o no tuvia, that is the question mm. uh, però aleshores vaig saber, bueno, jo què faig m'haig de mantenir en el pentàmetre i àmbit del, de del text anglès o acostar-me més a una cultura que a nosaltres ens és més propera. I a més a més teníem el referent de les traduccions del, del teatre dels neoclàssics francesos, des de les de Joan, de Joan Oliver fins, bueno, fins que les que ha fet el mateix Sergi, però bueno, que algunes en prosa, algunes amb... en... Però, però vull dir que hi ha la traducció... I ens mantenim en l'Alexandria, és a dir, per això hi ha la trajectòria de Bumerang, em va, em va permetre tornar el vers de l'original que era parodiat o homenatjat mm. per l'autor americà. Mm. Eh, I, a més a més, la propina, una cosa altament excepcional, la propina que m'oferia més espai per més síl·labes, cosa que, ja sabem, un, un, dels, un dels càstigs de, de, de la traducció de l'anglès a llengües romàniques el és que el nombre de síl·labes ens dispara. Però aquí, és clar, doncs els versos eren... El patró mètric que jo m'havia decidit fer servir permetia més síl·labes, això també. I, I això va ser tot un experiment, vull dir que hi vaig patir, però també va disfrutar molt, i quan vaig saber que bueno, vaig fer un, un primer intent, i van dir, ostres, això funciona, continua, i tal, i després va ser... Va ser una experiència molt, bueno, molt especial i, mm. i també molt dramàtica, perquè tràgica, vaja, perquè sí. havia interpretat el protagonista l'analitzaran, que sí. ja sabem que de la seva malaltia. La mort, I llavors doncs, va també la circumstància excepcional que va, va agafar el relleu a última hora va agafar el personatge de Jordi Bosch i va fer una cosa absolutament de rècord Guinness, vull dir una proesa. Uh, I no sé, potser he pensat res, un... llegir un fragment molt curt d'això per il·lustrar això, tot això que acabo de dir, a l'obra, no sé si l'heu vist o sabeu de què va, doncs un dels personatges el personatge, la bèstia és un, és un personatge que es diu Valer que és, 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 un, és un actor de carrer que és l'histrionisme portat als extrems més delirants i l'egocentrisme i la ignorància vestida de pseudocultura i és una cosa d'exagero o... No, no, no. <laughs> i l'altre, el, el seu, el seu... El seu contra, la seva contrapartida és un personatge que es diu Elomir, que és un, un anagrama, un anagrama de Molière, Elomir, que és eh, també és un home de teatre, però i tot això és situat al segle XVII i a França, eh. És un home de teatre, però aquell que creu que el teatre com a cosa, com a espectacle seriós i que ha de fer reflexionar, i l'altre, és tot el contrari. Bé, I aleshores hi ha una una rivalitat i unes incompatibilitats. Hi ha un moment, un moment de l'obra, poc després d'apareix en escena el personatge histriònic de l'Iran, Valer, que el Valer doncs, es despenja amb un monòleg que dura 20-25 minuts. minuts. I els altres dos, Elomir i el, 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 el Bejar, del seu ajudant, estan allà esturats que no, no s'ho acaben de creure. No? I després, quan, quan acaba el seu monòleg, al cap d'una estona pensa, bueno, l'altre, l'Elomir pensa, bueno, jo no puc més, eh, aquest els hi haig de cantar, i llença una diatriba, dient-li el nom del porc, i l'altre amb un posat que no saps ben bé si és d'il·luminat o d'absent no? i aquest, aquesta diatriba els últims versos diuen In short, I think you're just a gaping hole, a talentless, obnoxious pile of goo. I don't want anything to do with you. I can't imagine anyone who would. And if it makes me better understood to summarize in 30 words or less, I'd say you have the power to depress with every single syllable you speak, with every monologue that takes a week, and every self-adoring witticism. Well, do you mean this as a criticism? <laughs> bueno, ara ben, vull dir, aquí és la rima, el vers i la rima al servei de l'humor, que és una cosa, vull dir, tan, tan antiga com el teatre en vers, és a dir, i, i aleshores això, és clar, per mi era un factor, per, per, mi era un element de sentit, a part d'aquest canvi de conservar el model de, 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 de l'operació amb el model mètric, doncs el utilitzar la rima el servei de l'humor, cosa que per cert és menys compromesa que si tradueixes una tragèdia de Racine o de Cornell, això el Sergi no pot donar eh, raó, que pots anar més tranquil, no, no has de tenir por de fer rodolins, perquè també estan al servei de l'humor, no? I aleshores jo sabia que aquí al final el que s'havia de conservar era l'efecte humorístic d'aquesta rèplica de Well, do you mean this as a criticism? El fet que la frase anterior acabi amb witticism té, té un efecte, que l'espectador ja està acostumat, vull dir, fa estona que, que, que va sentint versos que rimen de dos en dos i per tant ja espera, aviam què, com es resultarà. I l'efecte còmic s'augmenta pel fet que la paraula rimi. És pues clar, witticism, quin és l'equivalent literal de witticism? Doncs eh, acudit, ocorrència, eh, eh, bueno, però, i és clar, i penses criticism, que és crítica. Acudit, eh, crítica no rimen. Aleshores, aquí, què és ser fidel? Ser literal? No, perquè no funciona. Vull dir, aquí, doncs, per ser fidel als efectes o intentar recrear de prop els efectes de l'original, doncs, no pot ser literal, molt sovint. I aquí vaig posar-hi coses de, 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 de collita pròpia i, per sembla en aquest tros últim diu, i per anar acabant, Valer, us asseguro que per mi no sou més que un asa putrefacte i amb la vostra persona no hi vull tenir cap tracte, ni se m'acut ningú que n'hi pugui tenir. Però si us han quedat dubtes, us ho puc resumir amb una frase més que us dono de propina. Teniu la facultat morbosa i assassina de provocar les febres els més imperturbables amb aquests soliloquis que es fan interminables i aquestes gracietes d'una estoltícia mítica. Això vindria a ser, diguéssim, una crítica? Oh, molt bé. Bueno, doncs eh, ja està. Bueno. Doncs molt bé, gràcies, gràcies. Um, hi ha una mica de temps. Bueno, jo, jo tinc una pregunta, perquè Joan, a més a més, has tret aquest tema de, de, de com Hirsten buscava i utilitzava Molière com a punt de referència i, i model i inspiració. A més a més, i volia saber si, si això és una tècnica que feu servir sovint, això de, de buscar altres referències. Per exemple, poso un exemple de la meva pròpia experiència com a traductora, la meva petita experiència de traductora, però recordo que quan vaig traduir de de Benet i Jornet, intentava fer, ser fer servir una mica el llenguatge de Pinter com a model, Clar. perquè a més a més jo ho feia amb consciència que Benet havia llegit Pinter, i coneixia Pinter tot i que l'havia llegit en un altre idioma que no fos... que l'havia llegit traduït al castellà i traduït al francès però això és una altra història i doncs feu aquell, aquell joc, diguem-ne, de de buscar aquestes altres referències a la llengua sí. a la qual esteu traduint i, i, i buscar solucions d'aquesta manera o fer potser inconscientment, no ho sé. Si, ho depèn, element. perquè uh, clar, no podem anar al català del segle XVII. Clar, Clar. perquè no escutant ni 416 ni no a més a més el català, clar, com que la Cristina ho ha dit, no, una llengua sense estat és una llengua que té unes vicissituds uh -huh. que no són les de la llengua francesa en absolut uh -huh. i unes, unes marques històriques i tal. Uh -huh. Parlant d'aquest tema, venien ganes de dir també de uh -huh. referents. Jo una una de les traduccions que jo tinc oblidades, meves, és el misantrop de Molière, uh -huh. perquè uh, el Georges Labodan uh -huh. em va obligar a fer-la en prosa. Uh -huh i us asseguro que és la o sigui la la pitjor sensació que he tingut a la meva vida per un motiu. Uh -huh. Perquè tu saps que bona part del lèxic triat per l'autor està en funció de la de rima, rima clar. Si a tu de cop et treuen la, la rima. rima, jo tenia molts dubtes del registre de llengua, uh -huh. perquè dic, o sigui, des de quina des de quin registre sempre el registre de llengua, no, em sembla que no hem parlat. Però és absolutament clau, no? Els personatges en teatre realista tenen un registre social, també. Mm. I nosaltres hem de ser sensibles en, aquest, en aquesta gradació que hi ha, si és llenguatge de carrer, popular, mm. clar. vulgar, literari... Clar. Clar. Com et situes traduint clar. un clàssic des del llenguatge més elevat, literari, clar. tot i que després els autors mateixos, Molière fa parlar amb argot determinat criat, i llavors tu baixes aquell registre, però clar, si una cosa que està, crita, està escrita en vers, moltes de les solucions que el propi autor tria estan en funció d'allò. Mm -hmm. Llavors tu on et situes per traduir mm -hmm. allò? No? I perquè tu dius és que aquesta paraula Molière l'ha triat perquè rimi amb aquesta clar. altra, per tant, quina trio? Jo mm -hmm. no sé, no? I, no, fins i tot l'aspecte discursiu, és a dir, tot... Me'n recordo d'aquesta experiència, com ens explicaves, doncs, com paties això, perquè precisament havies d'evitar les rimes, clar, com que en català hi bueno, ha moltes paraules que siguin escurrescores. I llavors jo em vaig fixar una cosa, sobretot sí. veient i sentint l'obra, que, esclar, hi ha fragments que tenen un... són dilatats, mm -hmm. però el servei de... com, com que són versos arrimats i, i apariats, doncs ja, això ja determina un discurs, més que, que s'hi sí, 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 entretenen sí, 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 més a dir les coses. És clar, I esclar, a l'hora de, de traduir tot això en prosa, bueno, sí, sí, imagina't sí, que jo, doncs, que això de la Bet ho hagués traduït en prosa, també. llavors la, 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 la gràcia cau en picat. Sí, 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 sí. Però i, i aleshores, però també és curiós que un, un director francès, com Georges Labodan sí, eh, eh, insistís, no. perquè és clar, ell com a francès, bueno, com a francès en eh, deu estar fart del, dels alexandrins, <laughs> de però és clar, França no ho pot fer, no pot fer Molière en prosa. Vaja, si no és... Un... Bueno, es fan experiments de moltes menes, però un, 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 un Molière en francès i en prosa, doncs, esclar, deia aprofitar, ara és l'ocasió, no? aquí sí que el puc fer en prosa, però jo penso que, bueno, i tu que ho vas patir, doncs, i en canvi jo penso que l'opció de quan vas traduir ara el... la, fedra. la fedra era molt eficaç perquè vas optar per la rima sonant, o sigui, manté l'alexandria, rima sonant, cosa que t'evita que que el perill de rodolins, i quan és una tragèdia són sí que és un dos perill. És un motiu, és un motiu el que has dit tu, és a dir, en una tragèdia no pots provocar fer riure l'espectador, llavors què passa? En francès totes les paraules són agudes. Clar, llavors a l'hora de rimar només has de rimar una síl·laba. Mm -hmm. La majoria de vegades que traduïm les paraules acaben en plana, no? i alguna vegada és drúixola, no? Clar, clar. I, és a dir, la majoria de paraules són planes. Ens veiem abocats a traduir, a, a fer rimar dues síl·labes. I ja tens es, pràcticament assegurat, amb la rima consonant excepte A, que, que la cadència fa que agafi una mica més de particularitat que no la rima original. Llavors l'opció va ser molt bé, doncs conservarem la rima però és sonant perquè això treu l'efecte còmic ja, és clar, i, i, i dóna molt, dóna molt en canvi, sí que hi, hi ha una cosa que es va mantenint no? i sobretot quan són el dues síl·labes el, és... el, ah. el, el, el ritme del... Vers, hi ha una traducció catalana és de... de... i després per un altre motiu també que era que Racine que això és el que dèiem abans quan, mm -hmm. quan deia jo has de mirar l'efecte que tu vols provocar en l'espectador mm -hmm. Racine tenia una obsessió absoluta perquè s'entengués el 100% del seu lèxic que és molt reduït Atenció, si tu poses tot Shakespeare a l'ordinador mm. i dius quantes paraules ha fet servir, te'n diu moltes, eh? més de 10.000. Racine no passa de 1.000 paraules. És a dir, escriu les seves obres amb un llenguatge molt reduït. Fe, no? per exemple, la paraula foc, no? vol dir mil coses, depèn del context on està posada la paraula. La meva opció és traduir foc a tot arreu, no? perquè intento respectar a aquesta manera d'escriure, i ell era una, un obsès d'anar pels carrers a trobar alexandrins naturals és a dir, anava pels carrers, pels mercats, i per, per escoltar, i quan trobava alexandrins naturals, els apuntava i els incluïa, per tant era per preservar la naturalitat del llenguatge i no haver de... La rima moltes vegades ens obliga a pervertir la sintaxi a fer construccions estranyes a allunyar-nos de de, del parlar quotidià, etc. No? Bueno, no sé si hi ha alguna pregunta del públic, potser ens queden dos minuts. No sé si hi ha alguna altra. A, a mi m'ha cridat molt l'atenció que gairebé tots heu assenyalat, entre uh, l'autoria teatral i la traducció. I jo recordo Fa molts anys, recordo que el Sergi, tu em vas comentar, que la, i suposo que ho, ho faria el Marc també, que les teves classes a la sala Beckett feies traduir textos Clar. als estudiants, els, a l'aprendre a escriure a les classes de dramatúrgia. Sí, sí, sí. I tu jo, jo, també has tingut aquesta experiència, Cristina, i sí, sí, tots. Jo, al final he acabat volent escriure una cosa perquè, perquè mm -hmm. és el que diuen ells, no? que Clar, final, el també... Pas. Sí, te, al final et venen ganes d'explicar, sí. perquè el que estàs fent és reescriure cada vegada una Clar. cosa d'una altra. No? Clar. Jo, jo, de fet, amb, amb, Uh, uh, abans d'escriure de, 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 la primera obra n'havia traduït per al meu grup amateur unes quantes i uh, va ser després que em vaig adonar que jo havia sigut tota la cuina no? de, de cada cop i volta yeah. bueno, o, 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 o aquest màmet que dèiem que, que vaig traduir el darrer any de, de carrera no? que tradueixes i el que estàs fent és aprendre sense adonar-te les normes internes no. de, de funcionament i, i uh, traduint -me els mestres imagina't I, i diré més és que per un director és genial sí perquè sí, sí, sí. si ets director de l'espectacle, uh -huh. traduir el text abans és fer una immersió en la dramatúrgia d'aquell autor. Per tant, ja tens molt de resolt És a dir, tu tradueixes aquell text i ja l'estàs també dirigint d'alguna manera. Sí, jo crec que és la millor I moltes manera. Moltes opcions les prens com a director uh -huh. a vegades. És la eh? millor manera d'endinsar-se i d'entendre l'emocional que el de l'autor. Sí. Però hi ha un altre nivell que, a veure, jo la Cristina sento una, una sana enveja, si és que hi ha enveges sanes, perquè doncs, jo aquest pas, doncs, ganes d'escriure una cosa i el teatre també hi han sigut, però no aquest pas no l'he fet ni crec que sigui pas de fer-lo, perquè són dos nivells. A veure, i amb això no estic ara fent auto, jo què sé, uh, flagelació ni, ni, ni traient mèrits a la feina que faig, que és una, que, és, que treballa un nivell del text, i que, i que no, bueno, un nivell en el qual no t'has de preocupar de que de, de què els hi fas dir ni de què els fas que els hi fas els personatges ni de com estructures l'arquitectura de l'obra sinó de com els ho fas dir i que allò funcioni però vull dir que són bons molt diferents i no necessàriament és dir, pots tenir moltes parelles a veure, jo, si, el que sí que em passa doncs, a vegades veig obres de teatre doncs que, que esclar jo em, em, fi, em fixo de manera estones malaltissa amb els diàlegs i amb les frases no parlo traduccions, obres de, de originals en català que, Penso esti, jo això que hauria diria, hauria dit d'una altra manera, aquesta frase grinyola, però bueno, però a aquest nivell sí, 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 perquè és el que jo és el meu, és el meu terreny, no, però són terrenys que jo penso, ja deixant de banda si un té més uh, mèrit que l'altre, són terrenys molt diferents, eh. Doncs, sí, sí. Ah. Sí, sí, jo amb això tinc perdona, sí, sí, en agost, potser el personatge que més em va costar una és el de la, una nena, un adolescent, que és la neta del paper que feia l'Anna i que parla amb un llenguatge d'adolescent americà de, de, actual, no? I és clar, doncs, a mi el llenguatge dels adolescents actuals, el català dels adolescents actuals, em queda lluny, vull dir, i tampoc si... Anava, si anava a les sortides dels instituts a escoltar les nenes com parlaven, hauria ha pot tenir problemes. Uh, bueno. D'altra mena. mena, sí, no solament de traducció. I aleshores, bueno, consultant, i sí, la mateixa actriu, la Clara, a la primera lectura... va ajudar, quin Allò que deia abans la, la Cristina, que recorda la lectura, eh, que una frase la va dir d'una manera lleugerament diferent. I, i llavors va dir després, ai, no, dic, no, no, però tu ho diries així. Sí, sí, sí. doncs, una cosa molt, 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 una cosa mínima, però... Bueno, i allò de, a veure, si ets traductor, doncs sempre vas amb les, amb les antenes i a veure com parla la gent i tal, però és clar, és una cosa que resultava molt més lluny que veure, si parlava una persona doncs, de, de, la generació dels, de, dels pares o dels avis d'aquesta nena, no? I, ah, bueno, però no sé si... Aleshores, a l'hora de tractar aquest registre, doncs ara l'has de fer creïble, i que això també ha sortit, vull dir, què vol dir fer creïble un registre col·legial en català, fins a quin punt, on poses el sostre d'aquest pots permetre o no? Doncs en aquest cas, el sostre... Mm, bueno, el posa el mateix traductor o el director vull dir, no és, no és el mateix que una traducció d'un un, un, un llibre per una editorial, on, on això està més controlat hi ha un llibre d'estil, hi ha uns correctors i aquí, no, vull dir aquí és el sentit de, no sé, jo procuro jo no, no em tanco a l'utilització de diguem-ne, bueno coses, coses que sí, que són clarament castellanismes però a mi no dosificar-los dosificar tant com puc i i amb això que deia del llenguatge aquest popular, que per cert, amb un xec, el somni d'estiu, doncs ho vaig fer servir amb les escenes còmiques dels artesans que preparen l'obra de teatre, doncs vaig pensar com els fas parlar perquè tinc una certa gràcia. Doncs també vaig recórrer fer-los parlar d'una manera semblant a, a, a aquells, els personatges rurals de, de Translations, no? I com ja ho recordava, doncs hi ha un moment doncs, que el personatge del Bottom, eh, parlant de l'obra que estan necessitant, eh, després de dir que l'altre diu el títol, diu bon gènere. Mm -hmm. bueno, jo sé que gènero no és normatiu, però, en fi, em va semblar que no Tot era un... Vull dir, castellà i sabadell. El gènere, i és clar, el, el gènere, el text de l'època, del tèxtil, sí. Bé. Doncs em sembla que s'ha acabat el temps, però moltes gràcies, moltes gràcies a tots els participants.